El proper dilluns 22 de juny els establiments autoritzats de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant podran començar a vendre petards, coincidint amb el dia en què l'estat espanyol entrarà a la fase de la nova normalitat. I és que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va decidir retardar aquesta data de reobertura fins a la fi de la fase 3 a causa de la pandèmia de la Covid-19. D'aquesta manera, els dos establiments autoritzats ambulants, així com la papereria César de l'Hospitalet de l'Infant, iniciaran la venda de petards el dilluns en un any en què el sector pirotècnic afronta la revetlla amb optimisme i preveient que assolirà el 75% de les vendes d'anys anteriors. Tot apunta que hi haurà una clara aposta pels petards de baixa intensitat que poden llançar-se al jardí de casa i que són més adequats pel moment actual.